de la cooperativa Artes del Cor. És una cooperativa escolar formada pels alumnes de 5è A de l'Escola Municipal Salvador Llobet. Fem aquests productes per vendre'ls i guanyar diners. El 20% d'aquests nostres beneficis són per la ONG APA. Aquesta ONG ajuda i rescata els animals més necessitats. Estarem el 13 de maig al mercat de Granollers per vendre els productes. Aquest és un dels nostres productes, el panjol. Està fet per plastidecos reutilitzats, la placa de panjol, silicona i aquest fil gruixudet perquè no faci mal al cor. Aquest és un altre dels nostres productes, el portamocador. El portamocador serveix per que quan tu vols un mocador, tires i ja tens un mocador. I està fet amb cartolina, pintura i més coses. Aquest és un altre producte que venem i és un portellano. Serveix per posar productes escolars o d'oficina, com per exemple bolis, llapisos, gomes, catuladors, colors, el que vulgueu. Ara us ensenyarem el producte de Artes en Cop del clauer. El clauer d'Artes en Cop és perfecte per portar-lo a les claus. Està personalitzat per diferents lletres de l'abecedari. Aquest producte és un bàlsam per llavis que serveix per quan tens els llavis deshidratats o tallats. Està fet per productes naturals com la mel i et deixa els llavis brillants. Aquest producte és un portamascareta. El portamascareta ens serveix per quan et va molt gran la mascareta, tu pots fer més petita. També serveix per quan hagis de menjar, evitar guardar-la o perdre-la. Un altre dels productes que tenim són els punts de llibre amb missatge positiu, ideals per qualsevol llibre i perfectes per regalar o per a tu. Aquest producte és un sotagots i està fet de suro i cares d'emojis. Serveix per ficar a baix del got i que la taula no es mogui. Per acabar dir-vos que a part dels productes que us acabem d'ensenyar, tindrem a la parada un joc de bàsquet per a les persones que vulguin participar. Les persones que encestin la pilota dues vegades tindran un premi o un descompte en els nostres productes.